boca. Llançarà Cravioto i xiularà al final i serem equip de segona B final. L'Hospi és equip de segona B final, final, final. Les celebracions per l'ascens no es van viure només ahir. Aquesta tarda l'alcaldessa de l'Hospitalet, Núria Marín, ha rebut la plantilla a l'Hospi per felicitar-los per l'èxit. L'alcaldessa s'ha compromès a mantenir el pressupost per la propera temporada i fins i tot s'ha atrevit a demanar que l'equip assoleixi l'ascens a la segona divisió A. L'acte ha acabat amb la tradicional foto de família. Jo crec que l'Hospi és un dels clubs que ha tingut cura de la seva economia. Jo crec que això també s'ha de reconèixer. És un equip de futbol que ha treballat amb uns pressupostos reals i, per tant, si fruit de l'esforç i del treball de l'equip podem fer una pujada, estic convençuda que la ciutat, malgrat les dificultats econòmiques, tots junts donarem suport a que l'equip pugi de categoria. És d'agrair que l'Ajuntament i en aquest cas l'alcaldessa al davant amb tot el seu consistori ens obri les portes de casa seva, ens agraeixi l'esforç i a més puguem estar una mica junts en un ambient més relaxat que últimament, perquè han estat a la llotja i han patit bastant, no? Després de 2 temporades a tercera, l'Hospi ha aconseguit el somni de tornar a segona divisió B. Els riberencs van fer valer l'empat a 1 en el partit d'anada contra l'Almeria B. Feia temps que a les taquilles del nou municipal no hi havia tantes cues per veure un partit. Tothom qui va voler veure com l'Hospi pujava a segona B va haver de pagar. L'ascens es va aconseguir d'una manera poc brillant, empatant a 0 i patint fins al final per no encaixar cap gol que els deixés eliminats. Quizás hemos sufrido este playoff más de la cuenta porque creo que tenemos equipo y durante la liga lo ha demostrado para no sufrir tanto. Evidentemente los rivales no son los mismos. La verdad que al final, sobre todo la última jugada que ha parado Carlos, estaba los nervios pues muy agarrotados, estábamos muy jodidos. Yo tenía la misma sensación que contra el Rayo. El árbitro quería descontar, incluso cuando he salido yo le ha dicho a la línea descuenta 2 minutos más i d'unes maneres un poquito raras. Amb el xiulet final, la tensió acumulada de tota la temporada va desaparèixer. Els membres de la banqueta van envair el camp i allà ho van celebrar amb els aficionats. Deixaven enrere 11 mesos d'esforç constant i es deixaven endur per l'eufòria, conscients que havien complert l'únic objectiu de la temporada. Era el moment de valorar que aquest Hospi ha estat una pinya des del principi i tothom ha estat fonamental per aconseguir l'èxit. M'agradaria donar moltes gràcies a tot l'equip que he tingut, al Miquel, a l'Arnau, al Daniel Jauregui també, el tema del coaching, també Ávila i tot el metge i fisios, perquè crec que sense ells això no hauria sigut possible. L'Hospi torna a segona B, la categoria en què ha jugat més temporades. L'any que ve s'afrontarà amb ambició, però abans encara hi haurà temps per planificar-ho tot i els jugadors tindran un mes de vacances abans de començar la pretemporada el 19 de juliol. I en acabar el partit, els aficionats es van reunir al punt habitual dels festejos, l'acollidora. Amb crits i càntics, una vintena de fidels del club riberenc van alliberar tensions i van desbocar la seva alegria per l'èxit del club.